Una aventura a ca els iaios. Hi havia una vegada, en un poble valencià, dos xiquets anomenats Toni i Maria. Un dia, els seus pares els van enviar a passar el cap de setmana amb els seus iaios a la casa del poble. Els iaios, cada vegada que hi anaven, els contaven històries sobre els monstres valencians i els xiquets estaven emocionats per viure la seva pròpia aventura. Tot començà amb l'arribada dels xiquets a la casa dels seus iaios, on els esperaven amb una deliciosa paella valenciana. Mentre dinaven, els iaios van començar a contar històries de monstres valencians que vivien a la zona des de feia un grapat d'anys. Toni i Maria estaven encantats d'escoltar-los i sempre els demanaven més i més històries, però la iaia els va dir que per avui ja hi havia prou. Arribada la nit, Toni i Maria van decidir explorar la casa dels iaios. Van pujar al terrat i quan van obrir un armari ple de pols, van trobar el Butoni, un petit monstre amb ulls brillants i curiosos. El Butoni els va explicar que era el guardià dels objectes perduts i mai havia fet mal a ningú. Els xiquets es van convertir en amics d'ell de seguida i li van demanar ajuda per a trobar el tresor amagat de la casa dels iaios. Passades unes hores i cansats de buscar, el Butoni va fer de les seves i va trobar la vella caixa amb tresors familiars, però també va trobar dues altres sorpreses. El dimoni xicotet, una criatura amb un parell de banyes, cara de bord i panxa de nou, i la quarantamaula, una espècie de gat amigable que saltava de paret en paret. Aquests monstres els van explicar històries de l'època en què els iaios eren xiquets i com es divertien. Aleshores els xiquets van pensar en organitzar una festa sorpresa pels iaios i així recordar lo bé que s'ho passaven quan eren menuts. Aixa nit, Maria i Toni quasi que no van poder dormir, ja que estaven molt emocionats per la festa que hi hauria al dia següent. Mentre preparaven el dinar, amagada pels cantons de la casa, va néixer l'Encantada, una donzella misteriosa que també vivia a la casa dels iaios. Ella, molt contenta també, va participar organitzant la festa sorpresa. A les 2 de la vesprada, quan el iaio i la iaia venien de fer-se el vermudet de la plaça, van rodar la clau de l'entrada i van trobar a tots els espantacriatures de la seva infància aplaudint i festejant la seva arribada. Van cuinar paella, van ballar i van riure junts i van fer una festa tot un èxit i els iaios van estar molt emocionats. Després de viure aquesta aventura amb els monstres valencians, Maria i Toni van entendre que la cultura valenciana era rica en tradicions i històries. Van passar un meravellós cap de setmana amb els seus iaios i els seus nous amics, els espantacriatures. Van comprendre que no havien de tindre por d'ells, ja que eren éssers amigables que cuidaven i celebraven la seva estimada comunitat valenciana. I conte contat ja s'ha acabat.